em conviden a protagonitzar Ricard III. Aquí, en aquesta sala, però ja fa un temps de la invitació, ja fa un temps. Now! Now! És així com comença l'obra. En plena lluita pel poder apareix la reina Margarida, la reina que ja no és reina, la reina que ho ha perdut tot. Es posa al mig de l'escena i davant de tots els seus enemics, una reina diu. Estàveu discutint i barallant-vos, a punt de trossejar-vos l'un a l'altre i ara gireu la vostra ira contra mi. Apareix Lady Anne amb el cos d'un mort. És el seu marit i l'ha matat Ricard. I Ricard la mira amb odi i li diu: el meu odi serà estimar-la. O és que potser estimar les dones no és la manera que tenen els homes de destruir-les. Parà, per favor. De debò. Pots parar, per favor? T'ho demano, per favor. Pots posar la llum? Pots? Gràcies. És que no necessito escriptors, ni dramaturgs, ni monjos obscurs allunyats de l'escena, artífecs de la paraula, perquè pugui ser venuda, mercaders del no-res, són confabuladors de l'aire. Que sobrevisqui l'actor. I que trobi un espectador.